Sí, tinc una aventura amb Ràdio Castellà de molt jovenet. Em va venir a buscar una amiga perquè li havien parlat de mi, no sé qui, no ho he descobert mai, que jo estava amb el tema de l'astrologia i ella volia fer un programa d'astrologia. I sí, va ser molt interessant. Quan encara la ràdio estava allà dalt de tot, de les golfes de l'Ajuntament antic, teníem un programa de ràdio que fèiem, encara tinc casets gravats, i fèiem una hora de programa i cada hora era un signe diferent, no? I per tant ens podíem esplaiar molt en explicar cada un dels signes i això, i va ser una experiència maca. I quan s'expliquen les coses una mica àmplies, llavors la gent deixa de trucar, perquè la gent vol receptes curtes i ràpides, no? I llavors un dia va trucar una senyora i diu: jo soc Taure i el meu marit també és Taure, que ens entenem? I li vaig dir: miri senyora, amb aquestes dades no l'he d'enganyar, en tinc prou, no ho puc saber, i si algú li diu alguna cosa l'està enganyant. No hi ha receptes, una carta astral és molt complexa. Jo quan llegeixo una carta mínim hi estic 2 hores.